Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el debat i votació sobre la proposta de resolució de creació d'una comissió d'investigació sobre els atemptats del 17 i 18 d'agost. Aquesta proposta ha estat presentada pels grups parlamentaris de Junts per Catalunya, el grup parlamentari Republicà i el subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per tant, per presentar aquesta iniciativa, iniciarem un debat amb els grups parlamentaris proposant en un únic torn de 10 minuts per cada grup parlamentari i de 5, com és habitual, pels subgrups. Per tant, en primer lloc té la paraula per part del grup parlamentari de Junts per Catalunya el senyor Jordi Monell. Gràcies, president. Senyors i senyors diputats, bon dia. En primer lloc, abans de presentar la justificació d'aquesta proposta, expressem una vegada més des de Junts per Catalunya el sincer record, respecte i reconeixement per les 16 víctimes mortals i els més de 100 ferits dels tràgics successos del 17 d'agost a Barcelona, el 18 d'agost a Cambrils, així com les seves famílies, amics, les seves ciutats i els seus països d'origen. Considerem, al portar aquesta proposta aquí al Parlament, que en un estat democràtic hauríem de considerar normal, qualsevol estat del món normal democràtic, o en qualsevol país europeu, no ens podríem imaginar que hagin de passar gairebé 6 mesos abans que la seva cambra baixa parlamentària, en aquest cas el Congrés, no hagi hagut ni una dada ni una informació sobre el que va succeir, com va passar en el Congrés dels Diputats finalment el 6 de març. Però especialment, amb més gravetat, després que el mes de novembre i a través dels mitjans de premsa es filtressin primer, no es desmentissin i finalment es reconeguessin certes informacions que vinculaven aquest personatge clau en aquesta tràgica història, l'imam El-Satí, l'imam de Ripoll, amb el Centro Nacional de Inteligencia i alguns cossos de Fuerzas de Seguridad de l'Estado. Recordem, per tant, que avui arribem aquí després que la mesa del Congrés dels Diputats va rebutjar la compareixença del ministre de l'Interior, del ministre Zoido, per donar explicacions en comissió o en el propi Congrés. També després que el propi director del CNI, forçat per aquesta informació transmesa el 17 de novembre, va demanar compareixer ell mateix a la Comissió de Gastos Reservados i Secretos Oficiales del Congrés, una comissió que, com el seu nom indica, no en pot transcendir el seu contingut, però que fins al mes de març no es va fer materialitzar aquesta presència i aquesta compareixença. També, després que la mesa del Congreso també va vetar la petició de creació d'una comissió d'investigació sobre el CNI i la seva relació amb l'imam El-Satí, al·legant, en aquest cas, que es tractava d'un afer de seguretat nacional i que calia subentrar-se en aquesta comissió esmentada de secretos oficiales i gastos reservados. Arribem aquí després que les investigacions del cos de Mossos d'Esquadra portessin a relacionar i vincular l'imam El-Satí amb l'operació Chacal des del 2004, o que apareguessin, sorprenentment, antecedents per condemnes el 2006 per delictes de lesions o per delictes contra l'administració de justícia d'aquest El-Satí al País Basc, o després de la condemna el 2010 per tràfic de drogues, amb sentència el 2015 per expulsió acordada per la subdelegació del Govern de Castelló, ordre d'expulsió que no es va executar mai i que posteriorment, a més, se li va concedir asil. D'altra banda, antecedents que sorprenentment no constaven a les bases de dades de la Policia Autonòmica dels Mossos d'Esquadra de Catalunya. Arribem aquí després que hagi transcendit també la premsa que fins a 3 vegades efectius de la policia estatal havien anat a veure l'imam El-Satí a Ripoll abans del 17 d'agost. Arribem aquí després de sentir múltiples declaracions i aparicions en mitjans socials des de l'exsecretari del Sindicat Unificat de Policia dient que l'imam huele a confidente policial, o fins i tot que el principal líder de l'oposició a l'Estat
es digués que parece alucinante que en un país democrático puede quedar tapado lo que sucedió. Per tant, arribem aquí presentant aquesta comissió d'investigació en el Parlament, amb una proposta a la que esperem subsanar aquesta concatenació de vetos i de vels que s'ha fet en el Congrés per part d'alguns partits estatals. Desitgem, per tant, que sigui el Parlament de Catalunya qui pugui posar llum i ordre i poder completar un cicle a la nostra ciutadania, a la nostra societat, el cicle del dol. La ciutadania necessita respostes, necessita poder completar aquelles qüestions que queden pendents per completar el seu dol. Denunciem també que tant secretisme i tanta reserva per part de l'Estat no ajuda a completar aquest procés de dol a la nostra societat, a les nostres ciutats, a les nostres viles, a les famílies implicades. Aquesta ocultació genera inseguretat i incertesa, fins al punt que ens podríem considerar enganyats com a societat. Fins i tot m'atreviria a dir que traïts, traïts especialment aquelles poblacions que com Cambrils, com Alcanar, com Barcelona, com Subirats o com la meva Ripoll en aquest cas, on varen patir de forma directa les conseqüències del que va passar el 17 i el 18 d'agost. Per tant, demanem que es puguin aclarir públicament, a través d'aquesta comissió d'investigació i les seves conclusions, aquelles ombres que envolten el cas de l'imam El Satí i la seva reconeguda complicitat amb els serveis secrets i amb els cossos de seguretat de l'Estat. La comissió que proposem hauria d'aclarir tota aquesta informació sobre l'imam El Satí, aclarir la correlació d'errors a la cadena de comunicació i de coordinació entre les diferents forces policials, conèixer quines mesures de control i informació existien sobre aquest personatge i com es varen gestionar. Expressem, a través d'aquesta petició, que com a societat democràtica tenim el dret de continuar-nos preguntant: ens amaguen alguna cosa més? Fins on arribava i on arriba aquest braç llarg del CNI al nostre país? Veiem que arriba molt lluny, fins a Finlàndia, però en canvi no va ser capaç d'arribar fins a Ripoll. Està garantida la seguretat de la població de Catalunya i de la població que ens visita, turistes, visitants, població flotant, en mans d'aquests serveis d'informació i d'aquests cossos de seguretat que ens amaguen informació, com hem vist? La incertesa, la manca de transparència, crea desconfiances. I les desconfiances en els sistemes de seguretat i en els sistemes d'informació policial no són bones per a la convivència. No ens sentim que ens hagin estat lleials a la ciutadania. Per aquest sentiment de deslleialtat, demanem aquesta creació d'aquesta comissió d'investigació. Volem esbrinar si hi ha responsabilitats a darrere, si es podien haver evitat els atemptats amb les morts i les víctimes. Tenim el dret de preguntar-nos-ho, tenim el dret de demanar respostes a qui sí que tenia la informació. Per tant, tenim aquest dret de demanar-nos si ens estan amagant alguna cosa més i d'exigir la veritat i les responsabilitats. Per tant, aquesta és la proposta que presentem, conjuntament signada amb el grup d'Esquerra Republicana i el grup de la CUP, de demanar la creació d'aquesta comissió per tal que descrigui i documenti tots aquests fets aconteguts a Catalunya el 17 i 18 d'agost, analitzi la participació, preparació i implicació en la configuració i la perpetració d'aquests atemptats per part de l'imam El Satí i la seva cèl·lula, les diferents línies d'investigació efectuades pels serveis d'intel·ligència i els cossos de seguretat, els danys i les conseqüències sobre les persones i els béns, les possibles responsabilitats, el context geopolític internacional i global, els mecanismes institucionals de resposta davant els atemptats i l'actuació del sistema socioeducatiu també davant aquests fets. Aquesta és la proposta que presentem i que esperem que cap grup ni posi reticències en honor a la veritat i a la màxima transparència en un cas que va afectar greument a la nostra societat. Moltes, moltes gràcies. Gràcies, senyor Monell. Ara és el torn del grup parlamentari republicà, és el torn de la senyora Fornells. Moltes gràcies, president. Diputats, diputades, públic que ens acompanya i que ens segueix, molt bon dia a tothom. Es fa estrany
intervenir de nou des d'aquest faristol i no poder dirigir-me als membres del govern, que injustament estan a la presó o a l'exili. Vull dirigir un petit record per tots ells i pels companys i companyes, diputats i diputades, que no poden ser avui aquí. Primer de tot, voldria tenir un record per totes les víctimes dels atemptats de Barcelona i Cambrils, a les seves famílies i als seus amics. Tot el suport i solidaritat per part del nostre grup. El passat 17 i 18 d'agost a Catalunya vam viure uns fets molt tràgics i dolorosos, que no oblidarem. Després de produir-se els atemptats de Barcelona i Cambrils, on van perdre la vida 16 persones i més de 120 ferits, van resultar de diversa consideració. Els atemptats van ser reivindicats per l'Estat Islàmic i liderats, segons les investigacions, per Abdelbaki Essati, l'imam de Ripoll. El passat 17 de novembre, el CNI va admetre contactes amb l'imam de Ripoll i que aquest era confident seu. El cas dels joves terroristes que van atemptar el 17 d'agost difereix molt del prototip que s'han donat en els altres atemptats d'aquestes característiques en diferents ciutats d'Europa. Aquí, els 10 joves estaven plenament integrats a Ripoll. Havien nascut aquí, parlaven la nostra llengua, s'estaven formant o treballant i amb certes perspectives de futur, que no havien viscut mai en la marginació social. Tots ells formaven part de les segones generacions d'immigrants. No vivien en cap gueto, compartien aficions i temps lliures amb els seus companys d'escola de Ripoll. Es fa difícil d'entendre com han canviat de manera tan radical el rumb de les seves vides i sense que ningú se n'hagi donat compte. Fet que provoca que la integració i els processos de radicalització són compatibles, amb la qual cosa caldrà donar suport a tots els col·lectius que treballen per la integració, per la convivència i per la diversitat, des de la comunitat educativa, els educadors socials, els psicòlegs. Necessiten les eines pedagògiques, els protocols de detecció per prevenir els futurs casos i de reconduir, tornar a integrar de nou a totes les persones que hagin pogut formar part durant un temps d'alguna cèl·lula. En el cas de Ripoll, ha de preocupar-nos la presència d'agents de radicalització, com l'imam, que poden activar, accelerar i agreujar l'actitud i el rumb dels joves fins a convertir-se en violents. També és necessari donar el màxim suport a les víctimes dels atemptats i les seves famílies, així com a les famílies dels terroristes, que també pateixen i són víctimes del que va succeir. Són molts els interrogants que estan oberts i cal arribar fins al final. Per saber què va fallar, per què un individu relacionat amb els serveis secrets espanyols es converteix en líder d'una cèl·lula terrorista que va causar les morts a Barcelona i Cambrils? Quin paper va tenir Essati amb el CNI? Per què han pogut fer això els joves de Ripoll? És lamentable que sembli que el CNI estigués més preocupat en buscar urnes i papeletes que en seguir persones terroristes. Des del grup republicà, juntament amb Junts per Catalunya i CUP Crida Constituent, vam decidir presentar aquesta proposta de resolució de creació d'una comissió d'investigació per aclarir el que va passar, perquè la ciutadania necessita i es mereix respostes. La comissió d'investigació té com a objecte l'abast, l'anàlisi i la investigació dels fets ocorreguts el 17 i 18 d'agost, així com les seves causes, antecedents, implicacions, participació, perpetració i conseqüències. És necessari que s'aclareixi la situació, perquè tenim moltes preguntes sense resposta. Cal posar llum a la cadena de comunicació i coordinació entre forces policials sobre l'imam, per saber quines mesures de control existien sobre ell i com es van gestionar. Cal aclarir totes les ombres que envoltaven el cas de l'imam de Ripoll, i més per tots els impediments que han hagut des del Congreso de los Diputados i des del Gobierno del Estado en donar explicacions, tal com ha explicat el company diputat Monell. Dins dels acords de la proposta de resolució, un dels punts dels continguts bàsics de la comissió d'investigació ha de ser el d'anàlisi dels mecanismes institucionals de resposta als atemptats. Aquí caldrà analitzar les polítiques comunicatives externes dels atemptats, l'opinió pública que va haver durant els dies successius, i les internes,
la política comunicativa exemplar i reconeguda que van dur a terme els Mossos durant el 17 d'octubre i els dies posteriors. També és important destacar la resposta que va tenir la societat catalana després d'aquests tràgics successos, que va ser d'absoluta condemna als atemptats, però també amb una actitud exemplar, cívica i sense cap retret xenòfob. Perquè som una societat de pau i de convivència. Som un poble acollidor, obert, orgullós de la seva diversitat, perquè no aconseguiran atemorir-nos i que la por ens distanciï, ens divideixi o ens creixi el ressentiment o odi entre nosaltres. Som un sol poble, vinguem d'on vinguem, divers i respectuós. En els tràgics atemptats terroristes del passat 17 d'agost a Barcelona i Cambrils va quedar demostrat de la gran tasca que van dur a terme els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Urbana, la Policia Local de Cambrils, a més dels serveis d'emergències, serveis sanitaris, forenses i tot el suport de la ciutadania que va mostrar la solidaritat pel que va succeir. Des d'aquí, l'agraïment a tots ells. Aquesta gran tasca dels Mossos ha estat reconeguda a nivell internacional, però determinats mitjans de comunicació i alguns partits polítics han volgut desprestigiar-los, fent córrer documents falsos i informació falsa. Cal reconèixer i restituir la bona feina dels Mossos i el mèrit del qui era el seu cap en el moment dels atemptats, el major Trapero, avui apartat de les seves funcions al capdavant del cos i que ara acabem de saber que l'Audiència Nacional processarà el major Trapero per sedició i organització criminal. Des del nostre grup, tota la força i el suport al major Trapero. I també destacar la feina, la tasca del conseller Forn, avui també tancat a la presó d'Estremera. Se'ls ha castigat per la bona feina que van fer i com van gestionar la situació, és a dir, per la correcta actuació que van dur a terme. És necessari que la nostra policia disposi de totes les eines per fer front i garantir la seguretat de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. Per això cal que disposin de tots els efectius que fan falta, els recursos que els han negat i puguin accedir a la mateixa informació que qualsevol altre cos policial d'Europa, que sigui responsable de la seguretat pública. Perquè la seguretat dels catalans i catalanes es mereixen i necessiten de les mateixes eines que tenen qualsevol altre cos policial. És incomprensible que s'hagi tardat 8 anys, 6 amb el govern del PP, per celebrar la Junta de Seguretat, fet que ha evitat que els Mossos poguessin participar a la taula d'amenaça terrorista o al CITCO. També s'ha negat l'entrada total dels Mossos d'Esquadra a l'Europol, i això que ens trobàvem en nivell 4 sobre 5 d'alerta terrorista. Malgrat les mancances del cos i la falta d'informació que tenien, la gestió de la policia catalana va ser eficaç i eficient, com una autèntica policia d'Estat. També voldria destacar que el govern de la Generalitat, el passat 19 de setembre, va aprovar el Pla de Ciutadania i Migracions 2017-2020, un pla que es basa en la interacció en una societat diversa i cohesionada, l'acollida, la inclusió social de tothom i la lluita contra les ideologies d'odi. Un pla treballat molt abans dels atemptats i que després del 17 d'agost també va voler donar resposta amb un programa específic per a l'erradicació de l'extremisme violent, que no només s'ha de treballar des de l'òptica policial, sinó que s'ha de fer des d'una línia més transversal, amb l'objectiu de prevenir, detectar i intervenir contra els processos de radicalització que condueixen a l'extremisme violent i a les ideologies de l'odi, i que, degut al 155, amb el cessament del govern, no s'han pogut aplicar aquestes mesures que el pla contemplava contra l'extremisme violent. Tenim molta feina a fer endavant. La creació d'aquesta comissió d'investigació ha de servir perquè es puguin aclarir molts dubtes existents sobre la qüestió i es puguin treballar les mesures i posar les eines necessàries pel futur. Hem de refermar-nos en la defensa de la llibertat i de la igualtat com a valors bàsics i comuns d'un model de convivència entre totes les persones que tenim orígens, llengües, cultures o religions diferents. Vivim junts i volem viure junts. Som un poble divers i som un sol poble amb aquests valors comuns. No ens els canviaran, no ens dividiran. Per tot l'exposat,
Des del grup republicà creiem que és necessària la creació d'aquesta comissió d'investigació i per això demanem el suport a aquesta proposta a la resta de grups. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Fornells. És el torn ara al subgrup parlamentari de la CUP, Crida Constituent, la senyora Natàlia Sánchez. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Com ja s'ha dit, la violència que vam viure aquella segona quinzena d'agost va ser dolorosa, va ser trista i va generar un impacte brutal sobre les nostres vides, sobre la nostra quotidianitat, sobre tot allò que coneixem, sobre les nostres creences. Aquells dies vam sortir a dir que no tenim por, que no estem disposades a sotmetre'ns a la doctrina del terror, de la por, que el xoc no ens farà claudicar i que davant del feixisme i el racisme diem ni un pas enrere. El pitjor que ens podria passar com a societat és pensar que aquests esdeveniments, com hem dit, tristos, dolorosos i violents, els atemptats del 17 d'agost, el pitjor que ens podria passar és pensar que són quelcom inexplicable, quelcom un fenomen que ve, com aquell qui diu, caigut del cel. Els atemptats són una barbaritat injustificable, però responen a uns contextos, a unes causes molt concretes que no podem ni volem obviar si volem que no es tornin a repetir, ni a Barcelona, ni a Cambrils, ni a Afrin, ni enlloc. Faig un parèntesis perquè és un dia per recordar el poble kurd, que esdevé un bastió de dignitat, una barricada d'honestedat resistent davant de la desraó genocida. I en aquest context, i com que només tenim 5 minutets, ens agradaria des de la CUP Crida Constituent destacar dos dels objectius que entenem com a principals i primordials en la investigació que durà a terme aquesta comissió que proposem que engegui màquines. D'una banda, l'anàlisi del context geopolític internacional, perquè com deien, aquests fets violents no venen per qüestions inexplicables. Cal que posem l'èmfasi en les causes, o en algunes de les causes del que passa. No acceptar els atemptats com una calamitat, sinó com un fenomen fruit de l'imperialisme i que permet també explicar com l'islamofòbia i el jihadisme són dos fenòmens que es retroalimenten. I cal que parlem també d'un govern espanyol que va ser el protagonista del Quartet de les Açores i de l'atac il·legal contra l'Iraq el 2003, atac que es va justificar amb una mentida com les armes de destrucció massiva, que va ser seguit d'una ocupació que va anorrear l'estat iraquià i va generar l'embrió de Daesh. Un atac, el del govern Aznar i Rajoy, per espoliar els recursos naturals del país a costa de més guerra i dolor a l'Iraq i a la regió. Aquest mateix govern és el que, juntament amb el monarca espanyol, fa negocis d'armes arreu del planeta. Aquesta geopolítica fa de camp de cultiu de fets com el de Barcelona i Cambrils i cal que siguin investigats. Una segona qüestió que considerem important i imprescindible i que cal que ens preguntem és sobre quins són els mecanismes de resposta a situacions com les que es van viure aquest estiu. Mecanismes de resposta, d'una banda, els de l'organització popular, el de la resposta solidària dels veïns i veïnes d'Alcanar, de Tortosa, de la Barcelona antifeixista, de la gent de Ripoll, deixant claríssim, malgrat el dolor i l'estupefacció, que totes som Ripoll, que totes som un sol poble. I en aquell moment feien el cor fort davant una situació per la qual cap comunitat, cap col·lectiu està preparat. Haver de mirar els ulls a la barbàrie, al fanatisme quan penetra de forma sigilosa a la teva llar, a la teva família, a la teva escola, al teu equip de futbol, al teu poble. Aquesta resposta popular i solidària va ser una resposta contundent, una resposta antiracista, una resposta antifeixista, perquè la por particular mai pot esdevenir odi. Aquesta comissió ha de poder donar resposta a la multitud de preguntes que han quedat sense respondre, com ja s'han exposat en les anteriors intervencions. Respostes per la gent de Ripoll, respostes per la gent de tots els pobles del món. I també cal que analitzem quins van ser els mecanismes de resposta institucionals. També cal que investiguem i debatem concretament sobre les execucions extrajudicials. Les morts presentades quasi com inevitables i fruit de les circumstàncies, sense cap garantia jurídica, cal posar-les en dubte. I cal que en aquesta comissió, insisteixo, en parlem. Finalment,
En aquest marc, cal que eliminem del nostre llenguatge la falsa retòrica sobre els nostres valors, els valors europeus, els valors occidentals, perquè és perversa. La llibertat, la justícia i la igualtat són valors de la humanitat sencera i, per suposat, també dels musulmans i les musulmanes. Combatre la islamofòbia en totes les seves manifestacions és imprescindible. Amb una comissió al Parlament és evident que no en farem prou, però també és evident que és una responsabilitat també d'aquesta institució fer aquesta investigació posant l'accent en les qüestions que hem esmentat. L'augment de la islamofòbia és directament proporcional a l'expansió del jihadisme, però a la vegada alimenta l'argument bàrbar de l'ISIS. Els joves musulmans europeus són les primeres víctimes d'aquesta realitat. El procés de radicalització de terroristes a Cabo de Ripoll no pot entendre's sense aquesta confluència. Per tant, cal que ens preguntem, que ens revisem i ens ho qüestionem absolutament tot. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez. A continuació, per posicionar-se, té la paraula pel grup parlamentari de Ciutadans, el senyor Matías Alonso. Moltes gràcies, president. Senyores i senyors diputats, primer de tot vull tenir un record emocionat i retre homenatge a les víctimes dels atemptats de Barcelona i Cambrils dels dies 17 i 18 d'agost de 2017 i manifestar la nostra solidaritat i el nostre suport a les famílies i els amics. Estem parlant de 17 morts, 152 ferits, que potser mai s'haurien d'haver produït. Aquests atemptats no han estat els únics ni els primers perpetrats pels terroristes jihadistes a Espanya, però han estat els primers que s'han consumat des dels atemptats, els tristos atemptats de l'11 de març de 2004 a la Comunitat de Madrid. El meu record, doncs, per totes les víctimes del terrorisme, sigui quina sigui la dèria terrorista que les hagi produït. Totes elles són un preu molt alt per una societat com l'espanyola que fa molts anys que està patint la xacra del terrorisme. Siguin també les meves paraules de reconeixement a la tasca que cada dia desenvolupen els membres de les forces i cossos de seguretat que vetllen per la nostra seguretat, garanteixen la nostra llibertat i lluiten sense defallir contra el terrorisme i el crim organitzat. Els grups que conformen la majoria separatista en aquest Parlament, majoria en escons que no en vots i suport social, han aconseguit una fita històrica, s'han posat d'acord. S'han posat d'acord en aquests inicis vacil·lants de la 12a legislatura, encara que no sigui per fer servir la seva majoria parlamentària per investir un o una president que pugui fer efectiu el mandat de formar govern i governar per a tots els catalans. Sembla que per això encara és hora. Però sí, s'han posat d'acord per impulsar la creació d'aquesta comissió d'investigació sobre els atemptats del 17 i 18 d'agost de 2017 a Barcelona i Cambrils. El grup parlamentari de Ciutadans al Congrés dels Diputats va voler impulsar la creació d'una comissió d'investigació relativa als atemptats de Barcelona i Cambrils de cara a valorar quines millores podien fer-se en la lluita antiterrorista amb la finalitat última de millorar la seguretat de tots els espanyols, lògicament catalans inclosos. Hi havia ja un precedent, la comissió d'investigació que es va constituir al Congrés dels Diputats arran dels atemptats de l'11M. La proposta va ser debatuda al ple del Congrés dels Diputats el dia 13 de febrer i va ser rebutjada, en aquest cas pels diputats del PDeCAT, integrats en el grup mixt i en aquest Parlament en Junts per Catalunya i els d'Esquerra Republicana de Catalunya. La CUP no hi és al Congrés, però de ben segur que hauria votat que no. Mirin, nosaltres ens vam quedar sols amb la nostra proposta de creació d'una comissió d'investigació sobre els atemptats presentada allà on toca, al Congrés dels Diputats, perquè el terrorisme, hem de recordar-ho, la lluita contra el terrorisme és una qüestió d'Estat. Però vostès no van voler que s'obrís la comissió.
com per cert tampoc van voler ni socialistes ni populars. Avui sembla que els socialistes, en aquest cas, potser donaran suport a la creació d'aquesta comissió amb el seu vot favorable. Ho podrien haver fet fa uns quants mesos al Congrés dels Diputats i ja estaria funcionant. Després dels atemptats, els primers dies i les primeres setmanes es van viure a Catalunya molts moments de confusió informativa, sovint vestida d'aparent transparència. El que era responsable polític d'Interior, el senyor Joaquim Forn, es va posar en contacte amb mi, en la meva condició aleshores de president de la Comissió d'Interior d'aquest Parlament, per tal de convocar una sessió urgent d'aquesta comissió de l'Interior en què es volia informar en seu parlamentària de l'acció policial en relació a aquests atemptats. Però els que estaven en aquella legislatura ho saben prou. El govern del senyor Puigdemont es va tancar en banda i no va voler compareixer en seu parlamentària, limitant-se a les rodes de premsa a la millor glòria del govern i de la prefectura. Ciutadans vol transparència, tota la transparència possible en qüestions tan delicades i sovint reservades o secretes com són les que envolten la lluita antiterrorista. Per tant, no ens hi oposarem a la creació d'aquesta comissió. Ens hauria agradat que s'hagués fet al Congrés dels Diputats, que s'hagués fet amb una finalitat última, millorar la coordinació i l'eficàcia de la lluita antiterrorista per tal de millorar la seguretat de tots els espanyols. No va poder ser. Però tot i que no ens hi oposarem, els he de dir que des de Ciutadans veiem amb preocupació la creació d'aquesta comissió. Ens preocupa el possible mal ús d'aquesta eina parlamentària. Ens preocupa que, com ja ha passat amb altres comissions, la seva finalitat instrumental sigui donar ressò a unes conclusions prefixades. Conclusions que, per cert, alguns membres destacats dels partits proposants ja fa dies que manifesten en públic i fins i tot algunes s'han deixat anar en la presentació d'aquesta sol·licitud de creació. Em diran que no va d'això. Però mirin, tenim dos precedents de fa pocs mesos de l'anterior legislatura. D'una banda, la que vostès, Convergència i Esquerra, van anomenar Comissió d'Investigació sobre l'Operació Catalunya, en què tota la comissió estava pensada per donar forma a les seves conclusions prèvies a la suposada conspiració contra la Generalitat. En aquest cas, finalment, Ciutadans no va voler ser còmplice d'una comissió que ara, des de la distància, ho podem dir amb total seguretat, era una part primordial de la veritable Operació Catalunya, el cop a la democràcia que vostès han volgut donar a finals d'estiu i aquesta passada tardor. Una operació fallida, però que encara estem pagant les conseqüències, amb una fractura social i emocional que costarà molt de temps reconduir. Amb un alentiment del creixement econòmic i la fugida de més de 3.000 empreses, amb una pèrdua d'oportunitats, amb l'aparcament del veritable debat polític, el que afecta els serveis essencials que han de rebre tots els catalans, salut, educació, ajuts a la dependència, ocupació, accés a un habitatge digne, seguretat i totes les qüestions que de veritat interessen a tots i ens afecten a tots. Però també tenim el president de la comissió Vidal, una comissió que va ser aprovada pel ple d'aquest Parlament, però que vostès, els membres de Convergència i Esquerra, aplegats en un mateix grup parlamentari la darrera legislatura, van boicotejar, buidant-la de contingut i rebutjant el pla de treball presentat pels grups proposants, entre els quals Ciutadans, sense presentar una proposta alternativa que donés pas a la voluntat expressada al ple d'aquest Parlament. I ho van fer seguint una línia argumental que demostra, al meu parer, l'ús merament instrumental que fan d'aquestes comissions. El senyor Bernat Soler va dir literalment, a l'argumentar el per què van boicotejar la comissió Vidal: el que està clar és que aquesta comissió té un objectiu molt clar. Està pensada per un objectiu molt clar: fer la feina bruta a la Fiscalia. És a dir,
La voluntat del grup conformat per la Convergència de Puigdemont i l'Esquerra de Junqueras era evitar complir amb una de les obligacions de qualsevol demòcrata i més si és un representant dels ciutadans, com és el cas. Col·laborar en tot amb la justícia, no fer-ne obstrucció a la seva possible acció. Obstrucció que, pel que s'està veient aquests dies, de poc els hi ha servit. L'exjutge Vidal haurà de fer front ben aviat a un procés que sembla estar molt avançat i que tot apunta que s'hi poden derivar greus conseqüències penals de les seves accions. Però això és una altra qüestió. Avui no ens hi oposarem, però tinguin per ben segur que no permetrem que facin servir aquesta comissió com un instrument per revifar el seu procés separatista. Deixin d'una vegada d'emprenyar la gata. Deixin d'embolicar la troca. L'embolica que fa fort ja no serveix als interessos dels catalans. Els catalans ja han deixat clar que no és això el que volen. Nosaltres tampoc ho volem i tinguin molt clar que tampoc ho permetrem. Per cert, vull anunciar-los que amb altres grups d'aquesta cambra impulsarem també la creació d'una altra comissió d'investigació, aquesta sí, plenament competencial en aquest Parlament, sobre l'espionatge polític que ha fet el govern cessat mitjançant alguns agents del cos de Mossos d'Esquadra. I senyora Fornells, dir-li que efectivament en la seva majoria la societat catalana va ser exemplar després dels atemptats. Jo vaig participar en les dues manifestacions, en la de Cambrils i en la de Barcelona, i li he de dir que hi havia una diferència essencial entre dues manifestacions. La de Cambrils va ser plenament exemplar, va ser una manifestació clara de rebuig a la violència terrorista. La de Barcelona, malauradament, va viure un episodi que crec que no s'hauria de repetir, que ha estat la vergonya internacional d'un mal ús de la voluntat popular per part de determinades formacions polítiques. Moltes gràcies. Gràcies, senyor. Gràcies, senyor Alonso. És el torn ara pel grup parlamentari Socialistes Units per Avançar, senyor Ramon Espadaler. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Em permetran que, com han fet alguns dels grups que m'han precedit en l'ús de la paraula, i per suposo que ho faran també els que el prendran després de servidor, tingui un parell de consideracions, o tres, en concret tres consideracions prèvies a fer-los a vostès, la tercera de les quals és de caràcter com molt personal. La primera és sumar-me aquest record afectuós a totes les víctimes i aquest escalf cap a les seves famílies, les persones que van ser víctima d'aquesta barbària terrorista els dies 17 i 18 d'agost a les ciutats de Barcelona i de Cambrils. Per tant, una abraçada i tot l'escalf per part d'aquesta cambra, sense excepció, n'estic plenament convençut. En segon lloc, abans d'entrar pròpiament en matèria, una segona reflexió, un reconeixement explícit i el nostre suport del grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar al cos de Mossos d'Esquadra i als cossos i forces de seguretat de l'Estat, que són la punta de llança del combat contra una xacra que ens ataca, com s'ha vist en aquest cas molt particularment, que ha vingut dissortadament per quedar-se i que ens està fent molt mal. I per tant, el nostre suport, el nostre escalf en aquesta lluita antiterrorista, en aquest combat contra l'expressió jihadista que tan mal ha fet el nostre entorn i particularment doncs, a casa nostra, a Catalunya. També el reconeixement en aquest capítol a totes aquelles persones doncs, que des de diferents organismes, particularment el SEM, tot el que va representar, doncs van atendre el conjunt de víctimes d'aquesta barbària doncs amb la professionalitat, amb el rigor i sobretot amb la humanitat, com ho van fer. I en tercer lloc, vull fer també una consideració, aquesta la faig des d'una perspectiva estrictament personal. Jo he estat conseller del Departament d'Interior i sóc capaç de posar-me a la pell del Joaquim Forn i del Major Trapero en el moment de gestionar el que probablement ha estat el pitjor moment que ha viscut el cos de Mossos d'Esquadra d'ençà de la recuperació del nostre autogovern.
i ho van fer doncs, amb honestetat i ho van fer amb una entrega personal exhaustiva. Ells, com a responsables màxims, i el conjunt, en aquest cas, del cos de Mossos d'Esquadra. I això, vull fer aquest reconeixement davant d'aquesta cambra. Jo discrepo de moltes coses, doncs, amb Joaquim Forn, però res m'impedeix doncs, de fer aquest agraïment. I també de dir que lamento profundament la situació doncs, en la que es troba, de presó preventiva, a conseqüència d'una decisió judicial que jo respecto, ho dic així de clar, sense compartir. Dit això, i entrant en matèria pròpiament en el posicionament del nostre grup respecte a la proposta de comissió d'investigació que se'ns fa, d'una primera lectura la nostra conclusió és un no rotund. És un no perquè no compartim molts dels fils argumentals que condueixen a fer aquesta proposta de comissió i, per tant, d'entrada la rebutjaríem. Ara bé, per quines raons? Fonamentalment per dues raons, i algunes han estat esgrimides i voldria donar resposta al que han dit alguns uns. En primer lloc, doncs, perquè una comissió d'investigació en els termes com s'ha plantejat, i després vaig fer una proposta crec que prou constructiva, en els termes que s'ha plantejat, difícilment pot contribuir a avançar en allò que suposadament pretén. Deia l'alcalde de Ripoll, diputat d'aquesta cambra, doncs que cal ajudar en el dol de les famílies. Una comissió feta de qualsevol manera, com una mena, perdoni l'expressió, de plató televisiu, no contribuirà a resoldre el dol de les famílies, de tots els que pateixen, de tota la gent que ha viscut amb angoixa. Nosaltres creiem que aquesta no és la millor manera, en definitiva, de fer-ho. Certament, hi han hagut, certament, disfuncions, poden haver hagut desajustos, però no creiem que la millor manera de resoldre-ho sigui esventar-ho als quatre vents. Per aquesta raó i per una altra raó, estem davant d'una de les amenaces que, a més, ha vingut, insisteixo, per quedar-se més greus que tenim com a societats a la nostra seguretat i, per tant, a la nostra llibertat. I ens sembla que si som adults, i crec honestament que ho som, no podem anar exhibint segons quines febleses, segons quins desacords que probablement hi puguin ser i fent judicis sobre aspectes doncs, que acabarem donant raons a l'adversari que compartim, que és el terror. I creiem per això doncs, que no és oportuna, en els termes que s'ha plantejat, fer aquesta comissió d'aquesta manera. No podem assumir-ho des de la nostra perspectiva. Tercera consideració que em sembla important i que voldríem compartir amb la cambra, i és que la complexitat del fenomen jihadista es pot afrontar des de moltes perspectives i s'ha d'afrontar des de moltes perspectives. I segurament que hi ha alguns àmbits, i ho dic amb aquesta claretat, i sóc membre d'aquesta cambra, més eficients, més eficaços, més idonis i amb més expertesa per resoldre alguns dels interrogants que s'han plantejat en aquesta cambra. I els en recordaré alguns, perquè són ens, organismes, institucions, acords que existeixen. Existeix un pacte antijihadista. Vull fer veure també a la cambra que és curiós que els tres grups que proposen aquesta comissió no són signants del pacte antijihadista. Nosaltres, el nostre grup parlamentari, les dues expressions del grup parlamentari, tant el Partit Socialista com Units per Avançar, sí que som signants i formem part d'aquest acord, com altres grups, evidentment, d'aquesta cambra. Aquest és un àmbit. Hi ha d'altres àmbits, el de l'Audiència Nacional, que està fent la seva feina, que és l'ens competent en matèria judicial d'investigar des de la perspectiva, en aquest cas judicial, tot allò que té a veure amb el terrorisme. Hi ha altres àmbits, com la Junta de Seguretat de Catalunya, s'ha esmentat aquí, i és un fracàs de tots, en el qual jo en tinc una part de responsabilitat de que durant masses anys no s'hagi pogut reunir. És un altre àmbit. Hi ha ens establerts i preestablerts, legislats, regulats, de col·laboració, de cooperació entre cossos policials. Per tant, què voldria transmetre'ls des de la nostra perspectiva? Que una comissió d'investigació parlamentària no pot suplir de cap manera tots aquests ens. No pot suplir les responsabilitats judicials, que es debatran en seu judicial, les responsabilitats que ho són al si dels propis cossos, o entre aquests cossos, o en d'altres àmbits. I per tant, aquesta és una consideració que nosaltres, d'alguna manera, creiem que s'ha de respectar aquest espai doncs, que hi ha de ser per l'àmbit judicial, creiem que s'ha de respectar doncs, aquests espais que hi han de ser d'anàlisi intern dels propis cossos, i conec prou bé el cos de Mossos d'Esquadra com per saber que segur que s'està fent i que s'ha fet una anàlisi crítica
per tal de corregir totes aquelles coses que evidentment siguin millorables, creiem que hi ha de continuar respectant i hi ha de continuar sent, i que és un marc idoni per transmetre aquella informació de qualitat que mereixen. Mereixem els responsables polítics, que tenim la responsabilitat de controlar en definitiva els governs i l'acció d'aquests, com és el pacte antijihadista. Aquest és un marc idoni i perfectament vàlid. I per tant, nosaltres de cap manera podríem assumir, de cap manera podríem acceptar que aquesta comissió fos o pretengués substituir aquestes coses. Com no podríem acceptar de cap manera podem acceptar doncs, que es vagi en aquesta comissió, com es desprèn del tot algunes de les intervencions, amb les conclusions ja escrites. Nosaltres no hi anirem amb aquest to. Aquesta comissió s'aprovarà, perquè hi ha els vots suficients per fer-ho, els proposants sols tenen la majoria suficient per fer-ho. Quina és aleshores la nostra proposta? La nostra proposta va molt en línia del que el 6 de setembre de l'any 2017, el primer ple que es va esdevenir després, justament després doncs, d'aquests cruels atemptats jihadistes a les ciutats de Barcelona i de Cambrils, el Miquel Iceta, en qualitat de president del grup parlamentari socialista, deia en el president de la Generalitat, llegeixo literalment, suggeria la creació d'una comissió d'experts que pogués treballar en plena independència i discreció per avaluar el conjunt de mecanismes que tenim a disposició del govern de Catalunya i les administracions catalanes per prevenir i combatre el terrorisme. No suposaria en cap cas, continuava dient Miquel Iceta, sostreure el govern del control parlamentari, no és això, seria un senyal clar a la ciutadania que hi ha temes que volem situar per sobre del debat polític, que hi ha temes que volem treballar junts, malgrat que el clima polític, i recordo quin era el context que es deia, 6 de setembre de l'any passat, a vegades no pugui acompanyar. La resposta del president va ser, en aquest sentit, explícita. Li agraeixo la seva proposta, deia el president Puigdemont, crec que va en el bon camí, crec que això és el que toca fer. Malauradament, va quedar només en l'àmbit de les paraules i no varen poder continuar per aquest camí. Però aquest és l'esperit que ens mou nosaltres davant d'aquesta proposta. I, per tant, tas que hem tingut converses amb tots els grups parlamentaris i ens sembla que això és factible i creiem que això serà possible, doncs declarar tota una part, tota aquella part que és sensible d'aquesta comissió, doncs declarar-la reservada. I no confonguem, la reserva no és l'opacitat gratuïta, és el respecte per les persones, és el respecte per les víctimes i és la intel·ligència col·lectiva. I si volen en direm sentit d'estat, que necessitem també col·lectivament per fer aquest camí. Per tant, aquest és el sentit del nostre vot i som capaços de modificar-lo, de modificar aquest criteri i donar suport a la creació d'aquesta comissió perquè creiem, doncs, amb aquell acord que hem fet amb els diferents grups parlamentaris, amb aquest preacord que tenim, que en el moment que es posi en marxa doncs declararem reservades una bona part d'aquestes intervencions, totes aquelles que tenen a veure amb la sensible matèria policial. I crec que si ho fem així podrem avançar sense els prejudicis, perquè no ens portaran enlloc i en l'esperit noble de control, certament, del govern, de respecte pels diferents poders de l'estat de dret, de respecte per les víctimes d'aquesta misèria i xacra del terrorisme jihadista i fent un bon servei, en definitiva, al conjunt del país. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor Espadaler. És el torn ara del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem. Torn del senyor Nuet. Gràcies, president. Seria bo que aquesta cambra parlamentària que avui ha encet aquest debat estigués a l'alçada de la resposta que el poble de Catalunya va donar als atemptats de Barcelona i Cambrils del mes d'agost de l'any passat. El poble de Catalunya va donar una resposta sense por, una resposta inclusiva, una resposta d'acompanyament de les víctimes, i davant del món va deixar clar que som un país i un poble democràtic i que davant de la barbària no contestem amb més barbària, sinó que contestem amb més democràcia. I per tant seria bo que estiguéssim a l'alçada d'això.
Els atemptats de Barcelona i Cambrils, evidentment, han tingut uns greus efectes materials i psicològics en el nostre país i més enllà. Precedeixen altres situacions a Londres, a Berlín, a París, però també en ciutats que no recordem els seus noms, on moren encara a dia d'avui milers i milers d'homes i de dones musulmans. I evidentment hem de fer tot això immersos en un tractament del dolor de les víctimes i dels seus familiars, a qui mai podem oblidar, els que hem de respectar i els que hem d'honorar. I jo també ho faig amb la meva intervenció. I també ho hem de fer en una anàlisi del context sociopolític global, la geopolítica que imposa escenaris de terror arreu del món. I avui sabem que les tropes a Iraq, a Afganistan, a Síria o a Líbia les acabem pagant en sang. I mai hem d'oblidar aquests fets quan a vegades prenem algunes d'aquestes decisions. També ens hem d'allunyar del debat religiós, perquè el que estem fent aquí no és un debat de religió. Hem d'apropar-nos a les circumstàncies concretes que han propiciat la radicalització d'aquestes persones. I hem de respondre, sobretot, com diu el professor Joan Anton Mellón, respondre a la barbàrie amb no menys, sinó amb més democràcia, perquè la democràcia és l'única seguretat possible. I recordar també que el síndic de Greuges, el passat mes de novembre, va presentar un interessantíssim informe sobre les prevencions a la radicalització i al terrorisme, que els recomano a tots els diputats i diputades que el llegeixin perquè val realment la pena. Dit això, nosaltres votarem a favor d'aquesta comissió, però votarem a favor amb preocupacions, que les hem d'assenyalar aquí i ja públicament, i esperem que sigui l'únic lloc i l'únic moment en què les tinguem que recordar. Serem vigilants amb que no se'n faci d'aquesta comissió un ús partidista. Seria un greu error polític. Serem vigilants amb la demagògia amb temes de seguretat. La demagògia no és bona per res, però amb temes de seguretat és una bomba explosiva. I per tant, evidentment, és una irresponsabilitat vincular Finlàndia amb Ripoll, perquè no tenen res a veure. I evidentment volem una comissió on no es vinculi amb el procés, perquè aquí estem parlant d'una altra cosa. I també criticaríem que una comissió semblant es vinculi també amb l'antiindependentisme. Seria una altra irresponsabilitat assimilable amb aquest tema. I per tant volem prevenir d'aquestes coses. Evidentment, hem de ser coneixedors que aquest tema que estem discutint està sota un procés judicial que ha decretat secret de sumari. I ens trobarem que càrrecs policials no podran contestar a les preguntes que els hi fem a la comissió, perquè no poden, sota el secret de sumari, revelar determinades informacions. Demanem ja aquí, i ho seguirem repetint a la comissió, que hi hagi aspectes que no es tractin a la comissió, sinó que es tractin en una altra comissió parlamentària, que és la de secrets. Perquè els secrets, l'important no és que siguin secrets, sinó que es tractin aspectes que són importantíssims en seguretat, en entorns de seguretat. I no convertim, com molt bé deia el company Espadaler, aquesta comissió en un plató televisiu, perquè estaríem fent un flac favor a la seguretat i un flac favor al Parlament. I per acabar, demanem rigor. Algunes coses que hem sentit tenen poc rigor. Ja les anirem parlant. No convertim les polítiques de seguretat en un espectacle mediàtic. Repeteixo, no ens portarà més seguretat i no ens portarà
un prestigi d'aquesta cambra parlamentària. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Nuet. És el torn ara del subgrup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. És el torn del senyor Xavier García Albiol. Sí, gràcies. Bon dia a tothom. Jo començaré la meva, també, la meva intervenció, com no pot ser d'una altra manera, amb record als familiars i a les víctimes d'aquells atemptats que van sacsejar Barcelona, Catalunya, el passat mes d'agost. Jo els hi tinc que confessar, els hi tinc que ser sincers. Quan vaig veure la moció, la proposta que vostès, la majoria independentista, varen presentar, no l'acabava d'entendre. No hi veia el motiu, no li veia la raó per la que 8 mesos després dels atemptats es presentava aquesta proposta de la creació de la comissió d'investigació. És evident que vaig pecar de bona fe. I vaig pecar de bona fe perquè després d'escoltar la intervenció de la majoria independentista, no de la resta de grups, més enllà de les nostres diferències, però sí de la majoria independentista, està clar que l'única voluntat, el que estan vostès buscant amb la creació d'aquesta comissió d'investigació, és seguir instal·lats en el conflicte i, en aquest cas, voler enredar amb aquesta comissió i crear un conflicte o bé institucional o bé entre els cossos de seguretat. Com els deia, aquesta proposta des del Partit Popular ens sembla extemporània, 8 mesos després, perquè entre altres qüestions, al llarg d'aquests mesos no han aparegut nous elements que ens tinguin que portar a que des del Parlament de Catalunya es creï una comissió política per investigar aquells terribles fets. Els vull recordar que els atemptats ja s'estan investigant, i s'estan investigant un correspon, que és per la via judicial, per part dels cossos, de seguretat del nostre país, i com els dic, doncs no veiem cap altra argumentació que no sigui la voluntat clara d'obrir un nou front, la voluntat clara de seguir instal·lats en el conflicte, en aquest cas, amb un aspecte tan delicat com és el de la seguretat i com és els fets que van passar el passat mes d'agost. Jo sí demanaria que aquests esforços, aquesta dedicació que vostès li posen en propostes com la que avui ens estan portant a debat, la dediquessin, la seva atenció, el seu esforç intel·lectual, el dediquessin als problemes que de debò preocupen i ocupen en els ciutadans de Catalunya i que són competència d'aquesta càmera. A mi m'agradaria que la majoria independentista presentés una proposta de crear una comissió d'investigació del per què, com és possible que a Catalunya en aquests moments hagin 710.000 persones que estan en llista d'espera per a ser atesos a la sanitat pública. A mi m'agradaria que els partits independentistes presentessin una proposta de crear una comissió per resoldre d'una vegada per totes el que milers i milers de nens i de nenes de Catalunya no segueixin estudiant en barracots com passa en aquests moments i que puguin tindre unes aules en condicions per poder fer els seus estudis. Això sí que són problemes reals que afecten el dia a dia i que són competència dels diputats i les diputades que avui estem aquí. Però aquesta comissió que vostès ens estan proposant, el que, com els dic, està intentant, el que buscarà amb tota seguretat, i no m'agrada ser ni pitonís, ni tinc dots adivinatòries, però tinc l'absolut convenciment que el que vostès buscaran és buscar aquell conflicte que és el que menys necessita Catalunya en aquests moments. Mirin, buscant la politització del que va passar el mes d'agost a Barcelona i a altres llocs de Catalunya, s'estan equivocant. S'estan equivocant perquè aquí no es tracta de que si la policia, la Guàrdia Civil, el CNI o els Mossos. Jo els vull recordar
que si els atemptats varen ser el dia 17, el dia 16 va haver una explosió, a modus d'exemple, al Canà, el famós xalet amb 100 bombones de butà, i els Mossos d'Esquadra van dir que allò era una explosió accidental, que era una qüestió d'acumulació de casos. I no per aquest motiu nosaltres senyalarem a un cos de seguretat que intenta fer bé la seva feina. I, per tant, alguna de les intervencions, com els deia, que vostès avui han produït aquí, creiem que són totalment contradictoris. Miri, els hi faria un últim prec, i els hi faig amb tota la sinceritat, no com a polític, sinó com a persona que ha viscut molt de prop, per circumstàncies, per les meves anteriors responsabilitats com a alcalde de Badalona, ja vaig finalitzant, senyor president, les meves responsabilitats com a alcalde de Badalona, el tindre que estar amb familiars que han patit les conseqüències d'un atemptat. El millor que podríem fer per a aquestes famílies que tots hem tingut en memòria és deixar en pau aquestes 16 persones que van ser assassinades. No insisteixin en recordar el dolor en els familiars que han patit i han vist com algun dels seus familiars va morir, va ser assassinat amb aquest atemptat. Deixin de buscar el conflicte on en aquests moments només hi ha tristesa i dolor que és en el cor dels seus familiars. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García Albiol. Acabades les intervencions, passem ara a la proposta de la votació de la resolució. Sí, cridem a votació si hi ha alguna petició de votació separada. No. Bé, doncs passem a la votació. Comença la votació. Aquesta proposta de resolució ha estat aprovada per 92 vots a favor, cap en contra i 40 abstencions. S'aixeca la sessió.